Barcelonautes viatja fins a la Catalunya Nord, concretament fins al poble d'Arles-sur-Tech, una població francesa que té un passat i un sentiment força units a Catalunya. En aquesta població, Arles-sur-Tech, podem sentir aquella germanor que tenim els catalans i la gent del sud de França. Concretament, Arles-sur-Tech és una població encantadora, la que ens podríem escapar un parell de dies per descansar, sobretot per passejar per un poble mitjaval amb moltíssim, moltíssim d'encant. Estem amb el senyor Enric Loreto, ell és historiador, conservador de la regió dels Pirineus Orientals. Sí. És cert que hi ha molta relació i aquí se sent molt aquella unió i aquella amistat, perquè tenim un passat comú catalans i la gent del sud de França. Som catalans, sí. Som catalans des del 1659, el Tractat dels Pirineus, però som catalans. A la casa meva tothom parlava català, però a l'escola calia parlar francès. I si parlaven català, rebien unes bufetades, és un cofat, és això que es diu, Sí. És a dir, que trobarem que la història entre Catalunya i aquesta zona és molt comuna perquè abans era el mateix. Això és el mateix, sí. Aquí és Catalunya, país català, Bé. I aquí, doncs, ja ho hem dit, és l'abadia la més antiga a Catalunya Nord, des de la reconquista de Carlemany de l'any 778-780, segur. Estem, per tant, a una abadia que és, històricament és molt important, és la primera i la més antiga de Catalunya, no? De la considerada territori català, oi? Això mateix, sí. I l'abadia no està devenuda durant la Revolució Francesa, però els arlesencs han volgut que sigui sempre avui l'església parroquial, perquè aquí no era una abadia perduda dins la muntanya, era al mig del poble i l'abat era el senyor, com el comte, els arlesencs eren batejats aquí. Eren casats aquí, dins d'aquesta església, i és aquí que també venien els dies de gran fest, per Nadal, Pasques, etc. Per tant, jo imagino que la gent del poble considerava aquest edifici com part del seu dia a dia, no? I doncs l'alcalde, a la Revolució Francesa, escrit a París, em diuen, els arlesencs no volen, i a París han dit, i bé, guardeu l'església abadia parroquial i les altres esglèn, n'hi havia dues, els cal vendre també. Senyor Loreto, si venim aquí a passar uns dies a escapar-nos des de Barcelona, què ens recomana fer per tota la població? Doncs teniu l'abadia, també teniu els carrers dins del poble, molt bonics, antics, i sovint ja tenim la datació a les cases, 1600 o 1700, etc. Coses molt boniques, sí. Veurem, per tant, que estem en una zona on el romànic era de lo primer que es va construir a Catalunya. De fet, tinc entès que tenim aquí una façana interessantíssima, oi? Interessantíssim, sí. Des de 1064, és el primer entrada, com es diu, portal. Portal, sí. Portal romànic. És molt senzill, però és molt important perquè de segur és el primer del segle XI, mig del segle XI. És a dir, que la gent que us agrada la història i el romànic, sabeu que aquí a Arles-sur-Tech trobeu aquell portal que és la primera porta considerada romànica de la història. La Maria Rosa Buixí és la regidora de Cultura i de Patrimoni d'aquí en Arles-sur-Tech i també de la Mancomunitat. Ets una dona que, evidentment, també vius molt de prop la cultura i aquella relació que molts catalans venen buscant aquí al nord de Catalunya o sud dels Pirineus, oi? Sí. Estem aquí a la fàbrica de teixits d'Arles-sur-Tech, que s'ha parat. L'Ajuntament ha comprat tot aquest site, i ara es fa una botiga i unes demostracions d'art, de creadors, i ja veurem, i de ganivets molt bonics també. I aquí estem endavant del teixit que porta el nom d'Arles-sur-Tech. Aquest teixit és la representació del nostre poble. Si veu les colors
roja i groga del Focs de Sant Joan, que aquí és una festa molt important, com a vostra casa també, demà, Focs de Sant Joan. Sabeu també les colors grises de les pedres de la nostra abadia, també el gris dels rocs i de les pedres del riu, i també el color blau de l'aigua, perquè atravessa aquí la ribera el Tec i el riu Ferré. Riu Ferré, el riu del ferro. A casa segurament estaran pensant, escolta, tenen unes espardenyes catalanes aquí davant, això és que ho fan allà, mira quina espardenya, més català que això, ja no pot haver-hi res, oi? Sí, aleshores també es fa, això es fa al mateix poble que les espardenyes. Les espardenyes són dues noies jovenetes que han tornat a fer marxar la fàbrica i es diuen Creació Catalana. Creació Catalana, no? I és el nom d'aquest tipus d'espardenya, no? De la fàbrica on se fa aquestes espardenyes. Fan biguetanes, fan petites pornes i tot això es fa a un poble més enllà, que és una miqueta ben salt, que es diu Sant Llorenç de Cerdans. És a dir, que podem venir a passar aquí uns dies a Resdotec, apropar-nos en aquest poble i veure com dues noies d'aquí, franceses, han decidit recuperar la tradició de l'espardenya, molt unida a Catalunya, sí. i sobretot recordar-ho amb aquest nom empresarial tan curiós, no? Creació Catalana, no? Sempre sent elles franceses, oi? Sí, m'he dit. Però això és a Sant Llorenç, i aquí estem a Resdotec, i vos he parlat una mica de ferro. Aquí, no sé si ha parlat del ferro el senyor Loreto a l'abadia. Ja dels romans i dels monjos el ferro era molt important perquè tenim el canigó amb les mines i també heu vist l'Ajuntament, que era la casa del director de les mines de Baterra i que és una casa molt bonica amb un parc i veig que és tradició de ferro també ara aquí. Cada 2 anys hi ha una festa molt important, rencontres europees de ferroneria d'art. I durant 3 dies, forjadors que venen de tot arreu, de Catalunya, d'Espanya, de Bèlgica, d'Itàlia, i es posen a forjar aquí al carro de la mina, que és a l'entrada del poble, que és que ens queda de l'indret on es feia fondre el ferro per enviar a les que demanen cap de casa vida. Ja per acabar, m'agradaria preguntar-te, tu que ets regidora de Cultura, per aquí venen molts catalans buscant una miqueta, encuriosits, preguntant-se, escolta, en aquí què trobarem, no? Ens han parlat molt del sud de Catalunya, de que per allà la gent parla un català francesat, no? Hi ha curiositat per part del turista català? Penso que tenim turistes catalans. Nosaltres busquem aquesta relació perquè la llengua catalana també és les nostres arrels. Jo, a casa meva, on més avis, tothom parlava català. I aquesta llengua l'he sentit tot quan era petita i ara, amb l'atge, m'agrada de parlar català. No tots els mots me venen molt bé, però és molt de gust, amb molt de gust que practico aquesta llengua. Una altra de les visites obligades aquí a Arles d'Urtec, si venim fins a aquest racó dels Pirineus, és passejar-nos per aquest congost, una visita turística molt còmoda, és una passejada tremenda amb uns paisatges espectaculars. El Jean Baptista és un expert aquí a la zona i vull que ens expliqui per què és tan important aquest congost per la zona. És un congost el més estret del món i més llarg també, molt estret. És una passejada molt còmoda perquè hi ha tota una plataforma que facilita molt la visita a tota aquella gent que, per exemple, que veiem nens petits, que veiem gent gran, és còmode i tot i això estàs al mig de la natura, una natura molt extrema. Sí, molt extrema natura i una visita molt fàcil per tothom, recorregut per nens i gent jubilats, amb zona de descans també, tot el recorregut per la gent que són cansats. Explica'ns què té de característic la pedra, la natura que trobem aquí. Sí, la pedra és marbre calquera, que de calç, de la varietat de gris del Pirineus. Sí. I què ens pots explicar de la natura? Veig aquí que és una mica com... Estem ben... Sembla que estiguem en alguns trossos a la jungla, a la selva, no? Sí, clar, que és molt verd i molt humit i la vegetació s'adapta. És molt alta, va cercar la llum al cim del canyó.
Entre quines èpoques podem venir? Imagino que tot l'any no, perquè aquí deu fer fred a l'hivern. Sí, l'obertura és el mes d'abril o l'última setmana del mes de març, per la Setmana Santa, i fins al mes de novembre. Fins al mes de novembre podem venir i és una de les visites que fa tothom quan passeja per aquí per la zona, no? Sí, clar, quan passen aquí a la carretera principal, veuen a l'entrada i venen a visitar. He vist que hi ha trossos que són ben bé coves, que hi passegem pel mig de la cova, petites caigudes d'aigua. El fer fotografies aquí, venir amb la família, deu ser passar un dia totalment diferent. Sí, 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 clar, que tota la gent fan fotos aquí en els pas coberts, que o coves o les cascades, i sí, agrada molt. De quan estem parlant? Quan dura més o menys la visita? El recorregut és en el mateix camí, anar i tornar. La passarel·la fa un quilòmetre i mig, el recorregut anar i tornar 3 quilòmetres. 3 quilòmetres? Més o menys una hora i mitja. Bueno, una hora i mitja, 3 quilòmetres de passejada preciosa amb una natura que no trobarem en lloc més. En un lloc més, sí, sí, sí. És una de les joies que teniu aquí a la zona, privilegiats. Clar, és el site el més visitat de la zona, i fa partida dels llocs més visitats del departament. És una de les visites obligades. Digue'm una altra cosa ja per acabar. Ve molta gent d'aquesta que li agrada la natura, que li agraden les travesses, que fins i tot s'atrevirien aquí a baixar i anar pel riu, però que ho fan per la plataforma, eh? És a dir, tant per persones que no tenen contacte massa amb la natura i els hi costa que pues fer una travessa una mica més intensa, com per aquells esportistes, la visita és fàcil. Sí, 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 la visita és molt fàcil i hi ha aquesta gent que no coneixen molt la natura i venen aquí, els agrada molt, amb la frescor del sit. Bueno, hem de venir amb una jaqueta perquè fins i tot a l'estiu de vegades hi ha trossos que fa fresca, oi? Sí, fa més o menys fa 14-15 graus, els jocs més frescs. Sí, sí. La zona més profunda de tota aquesta caminata d'un quilòmetre? La zona la més profunda fa 205 metres. 205 metres. I la més estreta, 80 centímetres. 80 centímetres. Bueno, i per aquí passegen els turistes al llarg de tot aquest quilòmetre, més d'una hora i pico de passeig, veiem una natura que és tot un privilegi. Moltíssimes gràcies. De res. Moltes gràcies, també.